Va, a veure qui té collons incert on estem. Carina, és que esperava que sortís més el paisatge, no això. Ah, vale. No l'edifici. No és gens maco l'edifici aquí. Bueno, que hem trobat un lloc supermaco d'aquí on estem, que no us diré on és. Suposo que els que sou Costa Brava m'ho sabreu dir de seguida. Estic esperant ja els vostres comentaris per dir-me on estem l'Eli i jo avui. Bueno, mireu, quants cops t'has tirat d'aquella roca d'allà? Milers. Ara hi ha un ocellet. No hi ha ningú a l'aigua. L'Eli en un moment de la cervesa ha pensat que hi havia dos, però jo no els veia. No, i tant que n'hi havia dos. Mireu, aquí hi ha camí de ronda. I aquí és el meu pròxim regal, vull venir aquí. Aquí, aquest jacuzzi. A veure, anem cap allà. A veure si tinc sort. Avui m'han regalat una rosa sorpresa, a veure si algú em porta aquí. Necessito venir aquí i tirar-me la nit d'aquestes roques. Un altre ocell, eh? Només hi ha Bernat Pescaires. Hi ha més, roques, sí. Bernat Pescaires. Fa poc vam vendre un pis a un Bernat, però no era un au. Pescaire, no ho saps. No sabem si va pescar gaire, no. A veure, muntanyes. Sabeu on som, ja o no? Hi ha camí de ronda. Van passar molts estrangers pel camí de ronda. Bueno, que aspiro això. Com que a Caripso de moment no entrem cap pis, he dit, fem d'aquell lloc tan fantàstic que hem vingut a vendre un pis, que sabrem demà si l'hem venut o no, o aquesta nit. I allà m'agrada molt a mi. Hi ha una zona de tir, però hi ha una pizzeria boníssima. Bueno, ja al final que, ho diràs tot. Una pizzeria superbona que el propietari és supersimpàtic i fa la massa a ell, que es diu Ernest. M'encanta aquesta pizzeria. Tu, per res, que fins ara Caripso, C-A-R-I-P-S-O, tenim molts pisos per vendre, terrenys, cases rústiques, parcel·les, pàrquings, un piló. Si no se n'han aparcat el cotxe, Caripso, allà en trobareu molts. Deixa la que t'amagafa la xicleta. Adéu. Adéu.